Bona nit. Canal 9 comença avui les seues emissions de proves. Els serveis informatius de televisió valenciana que no funcionaran a ple rendiment fins el 9 d'octubre s'han afegit al dispositiu preparat en esta ocasió. Ahir van ser rescatades 1.500 persones de les platges de Gandia i Oliva per idèntiques causes. A la ciutat de València, el districte marítim és el que més ha patit les conseqüències de la forta tormenta que començà. Segura ha començat a desbordar-se al seu pas pel terme municipal d'Oriola. A la capital de la Vega Baixa es diu... La Vega que arriba a Silàuia, no? No, senyora. Mire, ja és la quarta vegada. Meteosat que reverem ahir, comprovem com s'anava formant una borrasca al sud de la península Ibèrica, borrasca que conformen a Guanabons. L'alerta a causa d'aquesta gota freda que ens està afectant en les últimes. Quan som vora les 2 de la matinada, plou amb intensitat ací al Grau de Gandia. Com poden observar, el carrer que hi ha darrere de mi s'ha convertit en... L'aigua ens arriba fins al genoll i on no para de ploure. Els bombers han hagut de treballar de valent per traure aquest autobús que està darrere de mi. L'aigua ha repetit escenes que la sequera estava fent oblidar. Rius amb els cabals elevadíssims, barrancs desbordats i camps completament inundats. Així està plouent. La situació a Alacant és caòtica. La major part de les carreteres estan tallades i el trànsit està plenament col·lapsat. Joan Carles i Sofia han estat molt atents a les explicacions, on s'ha informat als Reis dels danys ocasionats per les fortes pluges. La comunitat valenciana, aquesta franja de núvol d'ací, encara passarà les pròximes hores per damunt de les comarques d'Alacant i per tant... En este país a la pluja no s'ha ploure. Quan a plou poc és la sequera i quan a plou massa és la catàstrofe, sobretot perquè plouen molts litres d'aigua en molt poc de temps. Arriba i així, presenten els telèfons a 200 metres. Boca abajo, se ha asfixiado. Él no se ha quemado nada más que las piernas un poco y ya está, estaba boca abajo, asfixiado. Tu primo Vicentín ha salido zumbando porque estaba debajo del pino, boca abajo, asfixiado. Las 6 víctimas murieron en la partida de Pino Pájaro dentro del término municipal. El foc está cremant de nou la Serra Calderona. Ens trobem ací a la Masia d'Unyoz, on les flames estan produint este paisatge. El focus més perillós de l'incendi de la Cañada es troba en estos moments en la zona de la Vallesa. La particularitat... Hemos estado jugándonos auténticamente la vida porque han estado explotando las bombas de propano, las botellas de butano... Hemos tenido que echar... Tras una activa que queda encara en estos moments amb molt de perill, s'acosta a Benicàssim. El vent no para i els mitjans aèris no poden encara actuar. ¿Qué te pasó? Estoy arrastrado por la corriente. ¿Por la corriente? ¿Quedaste sepultado por el lodo? Sí. ¿Y quién te sacó? Un muchacho, uno se llama Pai y el otro se llama Toño. Ajá. ¿Les quieres saludar? Sí. Dios mío, ¿por qué me los quitaste? ¿Por qué me los quitaste, Dios mío? Les tormentes tropicals continuen apareguent temporalment, però els que pitjor ho tenen són les famílies que viuen allunyades de la població. El dia després de la gran tragèdia, el càmping Les Nieves de Viescas deixa al descobert una trista realitat. A Viescas es troba Imma Juan. Hola, bon dia des de Viescas. Darrere de mi, el càmping Les Nieves, l'escenari de la tragèdia. De vegades és tòpic... L'horror i la desesperació dominen el dia després del terratrèmol a Turquia. Els equips de rescat busquen supervivents al sisme... En esta gàbia hi ha 7 voltors procedents de centres de recuperació de fauna espanyols. Concretament, 2 d'ells provenen dels...